Aquesta taula rodona, que serà un debat sobre biotecnologia i agricultura. Aquí, a la ICEA, som una institució que centra en difondre, en estudiar l'activitat agrícola. Com sabeu, l'agricultura sempre és una activitat que, per definició, té una intervenció en el medi natural. Està clar que des dels seus inicis fins ara aquesta intervenció ha evolucionat i també hem de dir que potser no sempre i no a tot arreu ha estat prou respectuosa o prou vigilant del que els seus efectes podien produir de forma negativa. No? A la ICEA sempre estem al costat del que és l'agricultor, el viverista, els investigadors, els tècnics que assessoren i que gestionen finques, i nosaltres com a institució científica també volem donar valor al que és la investigació i al que és divulgar una informació amb rigor. Nosaltres fem activitats a tota Catalunya i en ocasions fora, fem publicacions i intentem sempre doncs, difondre al màxim la nostra activitat. Aquest any ens vam plantejar que durant tot l'any totes les activitats del 2013, sobretot de la secció de protecció vegetal, estarien una mica encarades a fer un puzzle que ens portés a la jornada del febrer del 2014, que serà la jornada de Mengem Sa. I per què ho fem? Perquè volem anar treballant per donar a conèixer el que l'agricultor i l'agricultura a Catalunya fa, que és una agricultura que és dinàmica, que incorpora les novetats tècniques a la seva feina i, per tant, que moltes vegades ens quedem amb una imatge negativa d'aquesta tasca i nosaltres creiem sincerament que a Catalunya es treballa força bé. De tota manera, ho veurem a la jornada de Mengem Sa, perquè serà una jornada plena de debats i que segurament doncs, ens permetrà veure i copsar la realitat. Bé, no vull tampoc ocupar molts minuts. Sabeu que aquesta taula rodona ha estat organitzada per diferents organitzacions. Una d'elles doncs, és Futureco, que és una empresa doncs, que desenvolupa productes de biotecnologia i que sempre està doncs, vigilant per la sostenibilitat. Casa Ametller, que jo crec que és una empresa que intenta potenciar la proximitat, no? I donar doncs, garanties de seguretat amb tots els aliments que distribueix i que ven. I també amb l'Associació Catalana de Comunicació Científica, que difon coneixements científics i avui doncs, també una mica d'agricultura. Doncs bé, sense més, dono la paraula a Cristina Ribas, presidenta de l'Associació Catalana de Comunicació Científica. Gràcies. Bona tarda, moltes gràcies. És un plaer per nosaltres coorganitzar aquesta activitat i presentar una mica els ponents de la taula, que ja sabeu que el tema s'ha titulat Menjar Truà, Agricultura, Biotecnologia, Medi Ambient, Realitat o Ficció. Hem demanat a totes les persones que ara presentaré i que us prego que pugeu tot seguit que intentin respondre a aquestes preguntes que veieu aquí en l'encapçalament, que és una mica quin és el futur de l'agricultura i si és possible aquesta agricultura neta, aquesta agricultura sostenible. També estarà bé que ens expliqueu quins termes hem d'utilitzar. Nosaltres som els comunicadors i intentem transmetre el coneixement però també el debat sobre aquests temes i hem de dir que l'Associació Catalana de Comunicació Científica, que és una entitat que aplega periodistes i científics que fan divulgació des de fa 20 anys, manté una llista de distribució a internet en la que hi ha, i que us animo a participar, en la que hi ha unes 900 persones apuntades i que un dels temes potser més debatuts i més polèmics i que desperta més idees i més propostes és justament el tema de l'ecologia en general en relació a l'agricultura i en relació també a l'alimentació. I per tant creiem que és molt oportú doncs, haver plantejat aquesta jornada i intentar treure una mica d'informació que sempre pensem que és el més important. Doncs us presento les persones que participaran.
Carolina Fernández, que és directora del Departament de R+D+I i Afers Reglamentaris de Futureco Bioscience. També Xavier Duran, que és periodista. Si voleu anar pujant i així ja, també la gent us posa les cares. El Xavier Duran, que és periodista científic, és soci de la nostra associació i és director del programa El Medi Ambient de TV3. L'Anna Canyo, que és investigadora del CSIC, el Centre de Recerca Agrigenòmica. La Montse Martí, que és tècnica de la Federació de Defensa Vegetal Selmar. Perquè són molta gent, Francesc Reguant, expert en economia i agricultura, vicepresident de l'ICEA. I ara sí, la Maia Prat, que és cap de certificació i sostenibilitat del grup Casa Ametller. Li donarem primer la paraula a la Carolina Fernández, seguint aquest ordre, com vulguis. Això el que vull és tu balar. La teva posició. Aviam. És alguna d'aquestes? Hola, doncs moltes gràcies a tots. Abans de començar a respondre les preguntes que se'ns han plantejat aquí a tots els ponents avui. Se'm sent? Abans de respondre les preguntes que se'ns han plantejat avui a aquesta taula, m'agradaria fer una petita introducció per poder després lligar millor les respostes que he preparat, no? Aviam, mentre que preparava la taula rodona, allò que comences a mirar tot d'articles i números i tal, i realment et comences a espantar una mica, no?, del que vas trobant. I bé, hi ha una sèrie de números, de xifres, que han aparegut per allà i que a mi m'agradaria que tinguessin present durant aquest debat posterior i que també tinguessin present un cop marxem cap a casa. Dir-vos, per exemple, que en l'any 74, de 1970, perdoneu, ens trobem que en el món hi ha aproximadament 970 milions de persones desnodrides. Val? Amb els anys posteriors, aquesta desnutrició, aquest nombre de persones va decreixent, però ja, el que succeeix és que en el 1996 es fa la Cimera Mundial dels Aliments i es decideix, entre tota la gent que hi participava, que s'ha de fer alguna cosa per intentar que l'any 2015 el nombre de desnodrits, de persones desnodrides en el món, baixés només a 400 milions de persones. No? 6 anys després, la FAO se n'adona que aquestes previsions d'arribar a aquests valors cap a l'any 2015 doncs no s'arribaran ni en pintura, i llavors diuen que no, això ho posposem i potser arribarem al 2030. A dia d'avui, el 2013, ens trobem que hi ha 868 milions de persones desnodrides que tenen fam crònicament. No? Hem rebaixat, el 26% de la població tenia fam en el 1970 i ara doncs, serà un 12-13% de la població. Però tornem, estem encara molt lluny dels 400 milions de persones afamades que volem arribar, no? I si pot ser menys, per suposat. Deixant de banda tots aquests nombres, el que tenim tots clar, almenys els que no sabem d'estadístiques i això, és que hem d'aconseguir, com sigui, incrementar la producció dels aliments que tenim i també incrementar o millorar la qualitat d'aquests aliments. Des del punt de vista de l'agrobiotecnologia, potser tenim algunes... Salut? Potser tenim algunes solucions, no ho sé... Podrien ajudar-nos els conreus transgènics, els biopesticides, els biofertilitzants, els bioestimulants, no ho sé. Jo de transgènics no en tinc ni massa idea, potser l'Anna o algú altre de la taula li donarà més canya. Jo sé que hi ha coses positives que potser ens ajudaran a millorar la producció, la qualitat, però també sé que hi ha una llista de problemes que tothom tenim allà. No? El que sí que us puc parlar és de les avantatges dels biopesticides. Aquests sí que els conec de fa temps, no? I aquests us puc dir que en general són productes respectuosos amb les persones, amb el medi ambient en general i amb els organismes no diana,
els residus que porten són més petits o zero, o més petits si més no que els que porten els productes químics, i normalment no presenten problemes de resistència. Parlat davant dels productes aquests, comparats amb els químics, són menys estables, el preu sol ser una mica més car, pelín, i normalment les formulacions són més dependents de les condicions agroclimàtiques, però val a dir que tots aquests tres problemes que us he dit en aquesta taula els anem millorant, no? Els anem millorant, qui, les empreses, els investigadors, cada vegada ens estem semblant una mica més al que serien els productes químics tradicionals. I abans de respondre, perdoneu, a la pregunta número 1, jo m'he inventat una pregunta número 0, que era per situar-vos una mica com està el mercat dels biopesticides a nivell mundial. Bueno, val a dir que als Estats Units ens guanya tots de carrer, no? És el lloc on hi ha més productes biopesticides enregistrats, i a Europa, tot i que anem millorant, progressem adequadament, com en el col·legi, tenim molts pocs. Per què tenim pocs? Perquè tenim molts problemes a l'hora de demanar un registre. Els registres són molt llargs, molt cars, molt complexes. Nosaltres, a la nostra empresa, ja tenim l'experiència d'haver intentat fer un registre, bueno, n'hem fet diversos, no? Però un dels registres, el primer que vam assolir, un producte microbial, vam enregistrar als Estats Units en un període de dos anys, i el mateix producte, la mateixa formulació, els mateixos estudis pràcticament i tot, a Europa ens ha costat assolir-ho 8 anys. Si ens fixem en les economies emergents com Brasil, podem dir que els agricultors d'aquests països són agricultors molt receptius amb tot el tema d'agricultura de maneig integrat, agricultura orgànica, tot això. El que passa és que a Brasil ara mateix tenen també un sistema força complicat de registre. El tenen també bastant complicat, per això no tenen gaires productes autoritzats. La Xina i la Índia són semblants en el sentit que porten molts anys fent recerca amb aquest tipus de productes, però es diferencien en el fet de que la Xina, la seva EPA, que es diu ICAMA, doncs està fent un sistema de registre una mica més suau per aquest tipus de productes comparats per als químics tradicionals. En canvi, a la Índia, tot just fa poc, ho han fet al revés. Han començat a posar moltes pegues a les empreses, de manera que ara mateix tenen molt poca disponibilitat de productes realment autoritzats. En tenen molts, però que no són realment autoritzats, però autoritzats en tenen poquets, no? I ara sí, ara ja vaig a respondre les preguntes tan ràpidament com pugui. A veure, com crec que serà l'agricultura del futur per intentar donar aliment a la població, aquesta població que parlàvem abans, impactant el mínim possible amb el medi ambient? Doncs jo personalment penso que hi haurà un augment molt gran de l'oferta de productes Hi haurà una oferta molt gran de productes agrobiotecnològics. En el sentit, per exemple, en els biopesticides, us puc dir que actualment, a dia d'avui, els biopesticides representen tan sols un 4% del total de productes fitosanitaris que hi ha en el mercat, i està previst que en tan sols 5 anys, cap al 2018, aquest percentatge de quota de mercat passi d'un 4% a un 10%. Això és molt. En quant als transgènics, no ho sé exactament com està la situació. Jo sé que a nivell de ciutadans de la Unió Europea hi ha molta gent que té molta recança, que no el recolza massa aquest tipus de conreus, i també fins i tot les autoritats europees tampoc ho veuen massa clar, no? Ara bé, això és Europa. Altres països d'arreu del món, sembla que, potser ens ho explicaran millor després algú altre, sembla que sí que estan apostant per aquest tipus de solucions, no? Penso i desitjo que hi hagi una millor gestió de l'aigua i dels recursos naturals. Penso i desitjo que hi haurà una millor globalització en l'ús del maneig integrat de plagues i de l'agricultura orgànica, i també desitjo que hi hagi un millor ús de les noves tecnologies per part dels agricultors i per part dels assessors i les persones que estan treballant directament a camp, no? Per altra banda, quins passos hauríem de seguir a partir d'avui per aconseguir, doncs, aquesta agricultura més neta que volem, no? Us ho dic des del punt de vista només del sector dels fertilitzants i de fitosanitaris. Jo crec que la indústria agroquímica, sobretot la indústria agrobiotecnològica, hauríem d'invertir encara més en recerca i desenvolupament de productes sostenibles i de baix risc. Hauríem de fer encara més inversió. I sobretot haurem de trobar noves matèries actives que puguin suplir
la mancança que ara tindrem perquè hi ha moltes matèries actives químiques que han estat enretirades del mercat justament perquè són molt perilloses i nosaltres tenim la feina de trobar coses que ho puguin substituir. Per altra banda, haurem de millorar també les formulacions. Les autoritats hauran de fer complir la legislació vigent, i després països com Europa, Brasil i la Índia penso que haurien d'intentar facilitar una mica més els registres en aquestes zones. No? Per que fa referència als investigadors, crec que haurien de fer encara més recerca aplicada de la que fan i sobretot fer transferència no només a les empreses, sinó també al sector, perquè hi hagi més coneixement en aquest sentit. Els assessors haurien de continuar formant-se en aquest sentit, amb aquestes noves eines biotecnològiques que estem aportant al mercat, i ells hauran de transmetre a l'agricultor tots aquests nous canvis. Els agricultors, en la mesura de lo possible, penso que haurien de seleccionar aquests productes de baix risc, aquests productes sostenibles, i de la mateixa manera els consumidors també hauríem de ser capaços, a ser possible, de poder seleccionar aquests productes que s'han creat a partir d'una agricultura més neta i sostenible. Ja per concloure, l'última pregunta que ens feien i que no ve... No ve, ja m'han tallat. Perdoneu. No vol venir. Bueno, l'última pregunta ens deien els problemes, em sembla. Me'n recordo. Ara? No. Se m'ha penjat l'ordinador. Bueno, és igual, ho farem així de cap. L'última pregunta era, em sembla, algú així, quins problemes tindrem per assolir tots aquests objectius que tenim. Bueno, nosaltres quins objectius tenim? Tenim com a objectiu tenir una agricultura neta, sostenible, però també productiva i nutritiva, no? Tot això conjunt. El principal problema és que haurem de gestionar molt bé els recursos a nivell d'aigües, forestal, diversitat, tot això s'haurà de gestionar millor del que estem fent ara. I a nivell del nostre sector, el que som les empreses agrobiotecnològiques aplicades a l'agricultura, crec que el que haurem de fer és... No, m'he perdut, ja no era això el que volia contestar, no me'n recordo. Ai, què era? No me'n recordo. Espereu. Sí, a veure, tinc la imatge ara. A veure, per una banda, el problema que hem tingut les empreses que tenim productes d'aquest tipus és que en uns llocs del món hi ha hagut un excés d'aplicació de productes fertilitzants, pesticides, el que sigui. En canvi, altres zones del món justament ha passat el contrari, hi ha poca aplicació d'aquest tipus de productes. El que hem de fer és una millora de gestió d'utilització d'aquests productes arreu del món. L'altre segon problema que tenim és que... S'ha mort. L'altre segon problema que tenim és que, tot i que tenim moltes ganes de fer coses, ens falten productes realment a disposició de tothom. És a dir, no tenim suficients productes per solventar tots els problemes que ara mateix tenim. I el tercer problema que li veig, que potser no és un problema ara mateix, però és una situació real que us explico, és que fa un parell d'anys, sobretot des de fa un parell d'anys, hi ha hagut un canvi de mentalitat a les multinacionals agroquímiques i sembla que hi ha una tendència a posar-se més cap al sector dels biològics. Llavors el que estan fent, el que està succeint és que moltes empreses multinacionals que en la vida havien treballat amb aquest tipus de productes estan comprant a tort i a dret empreses de biocontrol, empreses que tenen productes bioestimulants i els estan adoptant, no? Com si diguéssim adoptant, els estan comprant. I llavors això pot ser un problema en el sentit que no sé, pot ser que aquestes empreses acabin segrestant el mercat, segrestant els productes, o no, o realment serà un avantatge, això ja ho veurem, perquè aquestes empreses tenen realment més poder econòmic que les empreses habituals que treballaven amb agents de control biològic i tot això, llavors pot ser que aquestes empreses multinacionals acabin donant un impuls, si realment s'ho creuen en els productes d'aquest tipus, no ho sé, esperem-ho. S'ha mort. Me lo cargueu. Bona tarda, gràcies per convidar-me a aquesta taula rodona. De fet, jo quan vaig veure les preguntes vaig pensar que evidentment no les respondria, perquè són preguntes que si algú les respongués caldria donar-li una distinció realment significativa, sinó que les comentaré, però és que a més no només perquè són preguntes
àmplies i difícils, sinó per, precisament per informar-me d'aquests temes. Jo recorro a gent d'empreses, centres d'investigació, societats, entitats, com els que m'acompanyen a la taula. Per tant, aquí moltes idees que pugui donar, de fet, és perquè gràcies a gent com els meus companys de taula, doncs es pot generar aquesta reflexió, es poden fer avenços tecnològics que ajuden a produir més aliments o a fer-ho de manera més segura. Ja s'ha dit, ja ha dit la Carolina, que el nombre de persones en percentatge i en nombres absoluts crec que passen gana al món ha disminuït, però que encara estem una mica lluny doncs, realment d'aconseguir que desaparegui aquest problema. I sens dubte és una bona notícia que hagi disminuït i realment potser ha disminuït de manera significativa, però clar, queda una gran quantitat de persones que no tenen alimentació, els mínims per una alimentació prou nutritiva, una alimentació suficient per fer passar la gana. I des dels països més o menys desenvolupats, de vegades pot ser que ens relaxin certs passos endavant, que són importants, i si una estadística que per nosaltres és un nombre, un objectiu a assolir, però per als milions de persones que pateixen aquest problema, doncs és gravíssim, és un fet de supervivència, no? Per tant, jo crec que no ens hem de relaxar encara que es vagin assolint aquests objectius. D'altra banda, clar, si hi ha més gent al món i molts estan malnodrits i alguns molts passen gana, s'ha d'augmentar la producció i s'han d'obtenir aliments més nutritius, més equilibrats. Segons les previsions de la FAO, els propers anys la producció augmentarà, però a un ritme inferior al que ha augmentat els darrers anys. Aleshores, això ja és un primer factor preocupant. Potser no augmentarà la producció tal com està previst, de manera que puguem reduir encara més el nombre de persones que passen gana. D'altra banda, doncs, ens trobem problemes molt diversos, doncs, l'urbanització fa perdre terreny que es pogués dedicar a l'agricultura o a la ramaderia, es perden territoris doncs, perquè es degraden per les circumstàncies que siguin, o sigui que també fem front a aquestes dificultats. I a més, doncs, aquest augment de producció i la millora de la producció s'ha doncs, de fer d'una manera sostenible. És una paraula que es fa servir molt, però bueno, si ens remetem a la definició més usual, doncs és no comprometre, mentre obtenim els recursos necessaris per a aquesta generació, no comprometre els recursos de les generacions futures. I per tant, algú pot pensar que davant la gana parlar de medi ambient és un luxe innecessari, però evidentment no és així, perquè el medi ambient té a veure amb la fertilitat del sòl, amb la disponibilitat d'aigua, amb la distribució dels aliments, amb la qualitat d'aquests aliments, amb el tipus de conreus. Per tant, s'ha d'augmentar la producció, s'ha de millorar la producció, però fer-ho d'una manera que també no perjudiqui el medi ambient, l'impacte ambiental sigui el mínim. Evidentment, i s'ha de comptar tot, evidentment, si utilitzem masses fertilitzants, doncs podem causar problemes al sòl en el futur, podem causar eutrofització en rius, per exemple, podem contaminar aqüífers, si no comptem les emissions de CO2 o d'altres gasos d'hivernacle que es produeixen doncs, quan hi ha aquesta, tant la producció com el transport agrícola, el que podem fer és aguditzar el problema del canvi climàtic i això té a veure doncs, també amb l'erosió del sòl, amb la sequera, amb les temperatures, etc. Per tant, és un problema global. El que passa que el problema és tan complex que probablement no pots prendre unes mesures que siguin les ideals i que millorin unes coses sense afectar unes altres. No? Sempre hi ha, hi ha aquella dita freedom for one is prison for another, no? La cosa positiva per uns és perjudicial per d'altres, sigui persones o sigui, si parlem del medi, no? Aleshores, no tot serà positiu i hem de valorar en cada cas què fem. Quan a l'augment de producció, doncs, jo crec que no ens hem de tancar d'entrada a cap tecnologia i el que sí hem d'estudiar molt bé és si són utilitzables, si són assequibles, si són rendibles, si són perjudicials, valorar molt bé perjudicis i beneficis.
però tancar-nos d'entrada a algun tipus de tecnologia jo crec que és poc científic i poc útil. Si realment algun tipus de producció intensiva o per augmentar aquesta producció doncs no és positiu, té un impacte o té un risc elevat, doncs evidentment no s'ha de seguir per allà, però com a mínim això s'ha d'avaluar. I crec que de tecnologies van sorgint i totes poden tenir un paper important, no? Es fa recerca en molts llocs del món i ens trobem doncs, que des de la reducció amb l'ús de plaguicides sintètics, la reducció de l'impacte dels fertilitzants, a trobar mecanismes naturals o sintètics perquè els fertilitzants, l'accés de fertilitzant no s'acumuli en el sol, no vagi a parar a les aigües, no s'escapi produint unes emissions d'efecte hivernacle importants. Sobre això es va avançant, hi ha cada vegada més coneixement i segur que hi ha mesures que es poden anar aplicant, que tampoc són universals. En un lloc serà interessant doncs, aplicar-ne unes, en un altre lloc unes altres, algunes seran massa cares per aplicar-les a segons quins llocs, unes altres tindran importància a una escala més local o regional, però no es poden aplicar a escala mundial, en unes per condicions socials, culturals, econòmiques no seran possibles, però crec que estudiant els diversos casos, això és factible d'anar millorant la producció. També, quan els problemes, doncs, es parla molt dels biocombustibles, per exemple, no? A mi em va sorprendre que gent que no li coneixia cap sensibilitat per la fama al món ni pels preus dels productes naturals, de cop veiés tan clarament que el biocombustible produït a partir d'oli de palma doncs era tan perjudicial doncs, no sé, pels orangutans, per el bosc, per la selva i per la gent que ha de comprar doncs, derivats alimentaris d'aquest oli de palma. Aquí entrem doncs, en la hipocresia dels que es carreguen una cosa simplement perquè els interessa o els hi va bé pel seu negoci. No? Evidentment, els biocombustibles doncs, són solució parcial, un element a tenir en compte en la reducció de les emissions de diòxid de carboni i cara al possible exhauriment o cada vegada més escassetat dels combustibles fòssils, tampoc és una cosa que es pugui fer de qualsevol manera, però s'ha d'avaluar bé, intentar que no vagi en detriment dels conreus alimentaris, que no afecti els preus dels aliments, però sense aquestes hipocresies que és el qui defensa aquestes coses que d'entrada semblen de gran sensibilitat i molt bona voluntat, en realitat està defensant altres interessos. Per tant, el que s'ha de mirar és si a cada lloc, repeteixo, doncs es pot aplicar o no un tipus de producció de biocombustibles, d'aliments o el que sigui. I després, per no allargar-me molt, passant a la tercera pregunta, jo diria que els problemes tecnològics o científics existeixen, però crec que amb recerca es poden anar superant i de fet molts es van superant i hi ha aportacions molt importants que són interessants i que poden beneficiar molts milions de persones, però hi ha uns problemes doncs, polítics, socioeconòmics, de justícia social. Clar, per exemple, el deute dels països en desenvolupament, ja sabem que és tan elevat, no només el deute sinó els interessos, que la majoria d'aquests països no ho podran pagar mai. No ho podran pagar mai. Aleshores, anar cobrant interessos o deute és forçar-los a que redueixin inversions en sanitat, en educació, en moltes altres coses, i a més a que molts agricultors no cultivin allò que els és important per la seva subsistència o pel seu mercat proper, sinó per l'exportació, perquè els països que volen recuperar aquest deute, aquests diners que van deixar, els interessen aquests productes per l'exportació. A més, els preus del cafè, del cacau o del que sigui, quan arriben al consumidor final, doncs tenen molt poca relació amb el que cobra l'agricultor que realment ha produït aquell cafè, aquell cacau o gra que sigui. No? Per tant, això no són problemes científics i tecnològics, els hem de tenir en compte, són problemes polítics, socials i econòmics. I mentre no hi hagi doncs, un interès clar, a part de anar reduint el nombre de persones que passen gana, de reduir aquestes injustícies, aquests desequilibris, de permetre que els agricultors dels països en desenvolupament realment
treballin per la seva subsistència i no per donar-nos a nosaltres certs productes més o menys de luxe, i no treballem en la distribució equitativa dels recursos i la distribució equitativa dels aliments, crec que l'augment de producció i la millora en la producció dels aliments no acabarà de cap manera, no ja amb la gana, sinó amb els problemes de malnutrició que afecta moltíssimes persones. Per tant, jo crec que podem aquí debatre i aportar avenços en el terreny científic i tecnològic, però evidentment això és un problema polític i de sensibilitat social que s'ha de solucionar en l'àmbit polític i econòmic. Gràcies. Bona tarda i moltes gràcies a l'organitzadora Isa Tuitinho i als altres companys que han contribuït avui a aquesta mesa redona. No? Jo, bueno, avui parlaré en castellà perquè em trobo molt més còmoda, però bueno. Me gustaría daros mi visión científica. Normalmente las charlas a las que yo asisto no son divulgativas, son siempre muy científicas y muy técnicas, y para mí hoy es un ejercicio ver este problema desde una perspectiva pues igual social o económica o ética, pero no es que no nos importe a los científicos esto, sino que estamos normalmente tan centrados en trabajar y en contribuir a nuestra pregunta y que quizás no miramos a la ventana de otros aspectos que son muy importantes, ¿no? Entonces, para mí ha sido un ejercicio y espero que poder transmitiros realmente lo que implica esto, ¿no? Desde mi perspectiva un poco científica como geneticista de plantas. Las preguntas que me hacían para contribuir a la mesa, ¿no? Pues, ¿cómo será la agricultura del futuro? Bueno, los científicos estamos muy acostumbrados a pensar en el futuro. Somos futuristas de naturaleza porque pues siempre estamos un poco delante de lo que va a pasar en la frontera del conocimiento. Quiere decir, trabajar en la frontera del conocimiento implica que de partida tuya estás preveyendo cómo van a ser las cosas en el futuro. Lo que pasa que no siempre el futuro depende solo de la realidad biológica o de los avances científicos, sino que también hay aspectos sociales y económicos que, como digo, a veces limitan más que obstruyen el avance de la ciencia. Pero bueno, son necesarios, obviamente. Entonces, la agricultura, desde la perspectiva que yo tengo para cómo va a ser la agricultura en el futuro, pues es una perspectiva científica. Quiere decir, la ciencia será la investigación de plantas, la que ya viene contribuyendo desde los dos últimos siglos y la que nos ha permitido a empresas y a investigadores académicos avanzar hacia pues el avance o el desarrollo de medidas sostenibles en la agricultura. Pero la realidad que tenemos nosotros es que tenemos un problema muy grave ahora mismo ya no de hambre per se, pero de malnutrición. O sea, a día de hoy, según el informe de la FAO, muere más gente de malnutrición que de cáncer. Todos estamos hartísimos de oír en televisión lo importante que es la lucha contra el cáncer, lo es, porque afecta a muchísimos miembros de nuestras familias, amigos, vecinos, pero a veces no hacemos una reflexión tan seria de realmente el problema que conlleva la malnutrición, porque la malnutrición conlleva el desarrollo de muchísimas enfermedades que desembocan en la muerte. Y según el informe de la FAO, creo que es un informe serio, pues 400 millones de personas mueren de cáncer al año en el mundo, de 300 de cáncer y 400 lo hacen de malnutrición, ¿no? Entonces, los científicos y los políticos y los divulgadores tenemos una obligación de trabajar juntos, científicos, académicos y empresas, para contribuir al desarrollo de estrategias biotecnológicas que permitan paliar el problema de la hambruna, de alguna manera, o de la malnutrición. ¿Cómo vamos a conseguir eso? Nosotros estamos aquí en Europa y decimos, transgénicos no, yo quiero todo orgánico, yo quiero comprar esto, me da igual que sea papaya, mango, lo quiero todo hoy, pero si bajamos 3.000 kilómetros al sur simplemente a Senegal, esta foto es de una chica de mi laboratorio que ha estado trabajando en un campo de arroz en Senegal estas navidades, pues el problema que tienen ellos es que tienen una malnutrición bestial porque el principal problema que tienen no es que no haya comida, es que sus suelos están desertizados, no llueve, los suelos están secos
y sus plantas de arroz pues dan muy poco grano, o sea que a pesar de que las mujeres, que son las mujeres las que trabajan en la agricultura en Senegal, hacen una labor muy dura de recolectar arroz y de crecerlo durante todo el año, pues es una planta muy poco productiva porque, pues porque hay unas condiciones de clima muy fuertes. Entonces, siguiendo con los informes oficiales de la FAO, ¿no? Pues realmente es una responsabilidad de los países desarrollados investigar y desarrollar técnicas biotecnológicas que permitan, por ejemplo, crecer plantas en condiciones de clima árido. Y os he puesto este ejemplo de la mujer africana porque pues, justamente mañana, si Dios quiere, firmaremos un contrato con un filántropo que va a promover mediante un montón de ayuda financiera el desarrollo de plantas que tengan tolerancia a estreses hídricos, a la sequía en estas condiciones en África, para donar la posible patente pues, a una organización no gubernamental que pueda liberar la semilla de manera gratuita. O sea, sí que hay mucha gente interesada en la lucha contra el cáncer, pero también hay, ya ahora empiezan, parece que hay un cambio de mentalidad. Al hilo de lo que tú me decías, yo cuando vine aquí pensaba que iba a venir yo la de los transgénicos y los otros los antitransgénicos, pero esto no va a ser así porque veo que hay un cambio progresivo de mentalidad y que pues, necesitamos llegar a unas medidas sostenibles de agricultura y hay que contemplar todas las vías. Yo os voy a explicar la biotecnológica desde mi perspectiva. Pero bueno, el informe de la FAO y numerosas publicaciones científicas insisten en que las tierras cultivables que tenemos ahora mismo no son suficientes para alimentar la población creciente y que en el año 2050 vamos a necesitar el doble de cereal del que se consume ahora y no lo tenemos. Y es más, hay un agravante, como ha dicho Xavier, hay muchísimas empresas y muchísimas instituciones públicas también que han iniciado el uso de tierras cultivables para el cultivo de plantas que se van a utilizar para biocombustibles, para dar de comer a las máquinas. Entonces también ahora hay un debate muy fuerte que quizá ha distraído un poco el debate de los transgénicos sobre si las tierras que se van a cultivar van a ser para alimentación o van a ser para alimentar máquinas, ¿no? Por ejemplo, Brasil, que es un país bastante líder ahora en desarrollo y en desarrollo biotecnológico agrícola, pues está ya tomando medidas para evitar pues, que en las tierras cultivables fértiles se estén produciendo plantas que no vayan a ser consumidas por la población de Brasil, que también tiene malnutrición y además una población muy, muy numerosa, ¿no? Entonces, ¿cómo vamos a nosotros a intentar en los próximos años o cuáles son nuestras estrategias combinadas para intentar pues, producir unas técnicas de agricultura, una práctica de agricultura limpia? Bueno, desde mi perspectiva y pues como geneticista, pues me remito pues a la genética, ¿no? La genética, el hombre cazador-recolector desde hace 10.000 años que es agricultor y ha conseguido mediante técnicas muy tradicionales adaptar plantas como por ejemplo pues el maíz, el original teosinte que tiene 10.000 años, pues domesticar el cultivo de plantas como el maíz, el arroz y otros cereales para su consumo. Igual que se han domesticado los animales, pues también se han domesticado plantas que en principio eran pues, salvajes y se han llegado a domesticar y a través de técnicas convencionales, como si dijéramos un abordaje ciego. Ellos no sabían bien qué estaban haciendo, pero iban buscando la mejora. En los últimos años, con la llegada de los avances en genética molecular y con el descubrimiento de los genes, que quizás es el punto de inflexión, ¿no? En los años 70, por Watson y Crick, el descubrimiento de la molécula de ADN. Y más adelante, ¿no? Pues, la incorporación de los geneticistas de plantas, que especialmente en Europa somos unos profesionales muy activos. Hemos hecho gran parte de los descubrimientos que se conocen de genética de plantas, se han hecho en Europa, la mayoría. Pues hemos conseguido, por ejemplo, pues, secuenciar genomas completos. Entonces, tengo que decir para vuestra información que se habla del genoma humano y ahora se habla mucho de la medicina personalizada, el genoma humano, me secuencian mi genoma, ¿qué tendré? Bueno, pues el primer genoma que se secuenció de un organismo vivo fue el genoma de una planta, que es una planta modelo que se llama Arabidopsis y fue en el año 2000. Y esto marcó un hito realmente en la historia de la genética molecular, porque fue el primer organismo del que se conocían todos sus genes. ¿Y para qué sirve esto? ¿Para qué sirve conocer los genes? Pues sirve realmente pues, para intentar utilizar estrategias de mejora genética, modificando genes que puedan hacer que la planta sea pues, más tolerante, por ejemplo, pues, más tolerante a la sequía, ¿no? Entonces, hay proyectos, por ejemplo, que trabajan por buscar genes que modificándolos, modificando su secuencia, igual que vuestros genes, unos
de, por ejemplo, los genes de pelo os hace que unos sean rubios, otros morenos, pues hay genes que son de tolerancia que modificándolos un poco podrían ser más tolerantes. Entonces estas plantas tolerarían más la falta de agua o tolerarían más la temperatura elevada. Bueno, pues, y esto es un poco la biotecnología, la genética molecular y la búsqueda de estrategias de producción de plantas transgénicas, de organismos modificados genéticamente, si los queréis decir, para el bien de las prácticas agrícolas de la biotecnología de plantas. A día de hoy se conocen el genoma de las principales modelos y cereales, se han secuenciado aquí en Barcelona, pues el profesor Pere Puigdomènech, que es el director del centro en el que yo trabajo, pues lideró la secuenciación del genoma de melón, se han secuenciado genomas de muchísimas especies de interés hortícola. Pero tenemos un problema, los científicos de Europa, no los científicos en general. Yo vengo de trabajar en Estados Unidos y allí no tenía ningún problema. En Europa hemos encontrado una barrera muy grande para el avance de nuestras investigaciones, que es la erosión, de alguna manera podemos llamarlo así, que han hecho algunos medios o algunos foros en contra de la política de uso de transgénicos. Pero es más, yo no voy a defender no estoy ni a favor ni en contra de los transgénicos, estoy en contra de los avances y estoy en contra de los análisis testados, que es lo que hacemos los científicos. Los transgénicos llevan 15 años en el mercado y todavía no se ha probado ningún efecto nocivo contrastable en el uso de transgénicos. Pero más allá, incluso aunque Europa decidiera y aunque decidiéramos que no vamos a consumir alimentos transgénicos, pues es tal cinismo el que está utilizando ahora mismo la Comisión Europea o los policy makers o los que hacen las leyes en torno a este tema en Europa, que hay un dualismo. Os voy a explicar. Nosotros en Europa importamos el 50% de los vegetales que consumimos. ¿Sabéis de dónde vienen? De países que están utilizando una política abierta de transgénicos. Y la mayoría de los alimentos que se importan de fuera, por ejemplo, voy a poner la soja argentina, estuve en Rosario hace 2 años, es increíble los campos, ha sido un gran impulso para ellos económico poder producir soja resistente a enfermedades de las plantas, no de las personas, y esa soja que exportan para alimentación animal en Europa y para la alimentación humana, nosotros la compramos y la consumimos. Nosotros estamos consumiendo cada día alimentos transgénicos que no lo sabemos. No lo sabemos porque vienen de fuera y han llegado hasta aquí, porque sí que se puede importar, pero no se puede producir en Europa. Entonces, bueno, esto de la sostenibilidad en la agricultura es un tema muy complejo, como veis, no depende solo de los avances de la ciencia y de que los científicos podamos demostrar si una cosa es nociva o no lo es desde una perspectiva totalmente científica o experimental, sino que es un tema social y económico que depende, pues, como os pongo aquí en este diagrama de Venn, pues de la confluencia de varios foros económico y social que van a hacer esto. Parece que hay, o el Eurobarómetro lo indica así, una mejora. Parece que en Europa los ciudadanos de pie estamos aceptando mejor porque nos estamos informando y, bueno, estamos empezando a entender que las necesidades que tenemos, pues y además en vista de que no ha habido ningún caso nocivo, pues que no deben ser tan malos los transgénicos como nos decían. Y para acabar, pues justo el informe que ha hecho la Academia de las Ciencias de Europa este mes de junio, pues es este LEASAC, es un grupo de investigadores seleccionados de toda Europa que se han juntado de manera muy laboriosa. El informe tiene 150 páginas y es súper interesante, lo podéis bajar de internet si lo queréis leer. Han elaborado los pros y los contras de las medidas biotecnológicas en el contexto político que está aplicando Europa. Y lo que dicen estos señores en práctica es: basta ya, esto es un cinismo. O sea, la política europea actual tiene que cambiar. Tiene que cambiar, tiene que tener cierta apertura, porque lo que está pasando es que la investigación y el desarrollo económico de Europa se está mermando en el sector agrícola por la parada en seco de la producción de transgénicos en nuestras tierras. Y como estamos parados legislativamente en ese punto, los americanos y los chinos están llegando, están produciendo todo en África y en Latinoamérica y encima nos lo están vendiendo y nosotros nos lo comemos. Entonces, bueno, se evalúa eso en este informe y es muy interesante. Los problemas, pues éticos. Europa tiene una base religiosa, somos un continente muy complejo, con países de muy distinta idiosincrasia, y en el comité ético pues parece que no llegan nunca a un consenso, pero también os digo, está cambiando. ¿Qué podemos hacer los científicos? Informar
trabajar honestamente e intentar escuchar la opinión contraria y bueno, pues debatirla y escuchar y trabajar. Es que no tenemos otra vía, ¿eh? Entonces, las vías nuestras son para, o sea, nosotros trabajamos para cumplir las prioridades que veis ahí, que es asegurar la alimentación, ¿eh? Lo hacemos de manera rigurosa y lo hacemos de manera seria, ¿eh? Y entonces por eso yo creo que bueno, pues que la sociedad tiene que empezar un poco a informarse muy bien, a leer, hay cantidad de información en las redes, a informarse y a ver lo que están haciendo otros países líderes, ¿eh? En este sector, y intentar ser realista y pensar cómo nosotros desde Europa vamos a dar soluciones, ¿eh? En vez de ponernos la venda y seguir haciendo como que no vemos nada, dar soluciones. Esto es solamente una pequeña parte de la crisis que tiene Europa, pero estoy segura que es muy importante. O sea, quizá uno de los fallos por los que ha habido tantas crisis en Europa quizá es por la incapacidad de ponernos de acuerdo, por las distintas idiosincrasias que hay en muchos aspectos, no solo en el aspecto de la agricultura. Entonces, ya, para finalizar, me gustaría decir pues que a la pregunta o al título que había sugerido Isa y que, pues el Ménage à Trois, nunca me habían invitado a Ménage à Trois, así que me ha parecido muy interesante venir. Entonces, pero sí que es verdad que para mí pues la respuesta es que es una promesa. O sea, me gustaría concluir diciendo pues que los científicos nos tenemos que acercar a otros foros, nos tenemos que acercar a los foros empresariales y a los foros de otra índole social o económica para entender realmente qué es lo que necesita la sociedad e intentar aplicarlo de la manera más eficiente conjuntamente, ¿no? O sea, diálogo. ¿Vale? Moltes gràcies. Gràcies. Passem, doncs, a Montserrat. Bueno, mentrestant no posa, jo ja puc anar començant. Bona tarda a tothom i gràcies per convidar-me doncs, en aquesta taula rodona. A mi em va passar una mica com en el meu company don Xavier, que quan em van passar diguéssim les tres preguntes que havia de contestar des del meu punt de vista, quan vaig veure que la primera tractava sobre el futur i em vaig espantar, però encara em vaig espantar més quan continuava parlant de la capacitat de l'agricultura per nodrir la població mundial en aquests moments. Aleshores vaig pensar que el millor que podia fer és parlar del que realment coneixia, que és la meva feina doncs, diària. Jo fa doncs, molts anys que estic treballant amb agrupacions de defensa vegetal. Les agrupacions de defensa vegetal són agrupacions de pagesos que s'uneixen per tenir un assessorament tècnic. L'objectiu, diguéssim, de la formació d'aquestes associacions és, de fet, el que es van formar és el perquè és per obtenir un bon control de plagues i malalties, però amb un màxim respecte pel medi ambient i, a més, també respectuosos en quant a la salut. Tant a la salut del consumidor, que és molt important, com a la salut del propi agricultor, que no hem de perdre el món de vista i és el primer que té contacte amb els productes fitosanitaris. L'ADB en la que treballo, que és una federació d'ADB, CELMAR, que actualment està ubicada al Maresme, però diguéssim que tenim socis arreu de Catalunya. Per tant, el que jo explicaré està en un país petit, que és Catalunya, i la situació actual, què és el que s'està fent actualment perquè aquest Ménage à Trois funcioni doncs, mínimament bé. Em centraré també... Sí. Em centraré també en el tema que coneix, que són els productes d'horta. És a dir, no parlaré de cereals, no parlaré de fruiters, sinó amb el que és els temes d'horta. Us he dit que l'objectiu d'aquestes agrupacions de defensa vegetal era aconseguir millorar les plagues amb un ús mínim de productes fitosanitaris per així arribar a una agricultura més sostenible, amb un màxim respecte pel medi ambient i un màxim respecte per la salut de tothom aquell consumidor i persones que estan en contacte amb el món agrícola.
Tot això s'aconsegueix amb l'aplicació de tot unes tècniques de control, unes tècniques que s'utilitzen per disminuir el nivell de plaga dels cultius de manera que no ens facin danys econòmics. És a dir, el primer concepte que hauria de quedar clar és que no es va eliminar les plagues, sinó el que es va és a mantenir-les sota nivells que ens causin danys econòmics. Sota aquest concepte estem parlant del que es diu control integrat de plagues. Control integrat de plagues integra tota una sèrie d'elements, tota una sèrie de ciències, tota una sèrie de coneixements que l'objectiu final són aconseguir un bon control de plagues amb un ús mínim de fitosanitaris i, a ser possible, si és possible, arribar fins a zero. I abans us he dit, dins de l'Agrupació de Defensa Vegetal de Selmar tenim uns 120 socis, dels quals la gran majoria són pagesos que ells tots són voluntàriament s'han apuntat, diguéssim, per obtenir un assessorament tècnic, per tant són persones que d'alguna manera ja tenen una certa inquietud. Ja podem trobar des d'agricultors que fan una gestió del seu camp convencional, altres que estan donats d'alta com a productors de producció integrada i altres tenim que estan dins del registre d'agricultors ecològics. Fins i tot dins dels convencionals, molts estan aplicant tècniques de control integrat, doncs perquè veuen que aquestes tècniques són bones per ells i l'apliquen. Amb aquest temps de treballar amb pagesos i durant aquest temps, jo em sembla que estem en aquests moments en una situació que estem en una postura que podem dir parlar de la situació que tenim ara en l'agricultura i de la seva evolució en els últims 20 o 30 anys. Que no ha sigut, poder és lent, l'evolució és lenta, però es va fent i jo crec que es va fent un camí cap a la sostenibilitat. Quan parlem de control integrat de plagues, hem dit no es parla només de controlar les plagues amb productes químics, sinó amb tota una sèrie d'eines. Aquestes eines, i una de les més importants, és l'adopció d'unes bones mesures culturals, ajustar el rec, ajustar l'adob, o sigui, tot el que nosaltres puguem fer perquè una planta creixi forta i que, per tant, sigui menys vulnerable a l'atac de plagues i de malalties. El control biològic és el plat fort dins d'un control integrat de plagues. O sigui, tot el que es pugui controlar en control biològic és preferent. I això vol dir l'ús de depredadors, de paràsits i d'agents entomopatògens. Depredadors vol dir que tu utilitzes uns insectes per matar altres insectes que els maten directament. En aquest sentit, concretament en el Maresme i en altres zones de Catalunya, s'està utilitzant un depredador que es troba naturalment, però que dins de l'Agrupació de Defensa Vegetal també el criem, que es diu Macrolophus pigmeus. A Santa Susana, que és on estem, tenim una unitat de cria on produïm... Pots passar, sisplau, un parell? És que ja està. Tenim una unitat de cria en el qual es produeix aquest insecte, l'agafem en pots i aquests pots van als hivernacles de tomaqueres concretament i amb això aconseguim controlar les plagues. El cas de paràsits és la utilització d'altre tipus d'insectes que en aquest cas, quan es veu la necessitat d'introducció d'un paràsit, el que es fa és comprar empreses que actualment s'estan dedicant a fabricar fauna útil. I en el cas d'agents entomopatògens, això està també molt extès, com per exemple és l'ús del Bacillus thuringiensis pel control d'oruga, que és una bactèria, que de fa 20 anys cap aquí s'ha extès tant pels agricultors ecològics com pels agricultors convencionals. Hem dit, hi ha tots aquests tipus de productes que diríem que són més insecticides biològics que s'estan introduint, tipus Bacillus thuringiensis, tipus Boveria bassiana, que no sé si la Carolina... tipus Boveria bassiana i altres tipus que el que fan és ajudar, diguéssim, a integrar el control de plagues i és una eina més
O sigui, pensem que ara anem a sumar, sumem eines. Pots passar? Dins del control biològic no només ens limitem, diguéssim, doncs a introduir, també el que es fa, o sigui, són tècniques que es diuen conservatives i hi ha tècniques que el que fan és ajudar, diguéssim, a tenir fauna útil. Una d'elles que s'està utilitzant actualment, com veuen en la fotografia de dalt, és plantar determinades espècies de plantes doncs, que atrauen a insectes beneficiosos. Llavors hi ha algunes doncs, que atrauen a Orius, altres doncs, que atrauen a Macrolophus, etc. I això en aquests moments doncs, s'està fent amb una agricultura, a la nostra agricultura, vaja. Altres tipus de control, el control físic, com per exemple la utilització de solarització per desinfecció de sòls, l'ús de feromones per saber una mica doncs, quina quantitat de plaga tenim. Les feromones atrauen, diguéssim, a mascles de determinades espècies i amb això podem saber doncs, si tenim una alta o baixa població d'una determinada plaga. La utilització de varietats resistents, això doncs, ha fet un gran bé doncs, en l'agricultura. Recordar-vos, no sé si vosaltres esteu al cas, però fa com 15 anys enrere la tomaquera al Maresme va estar a punt d'extingir-se perquè hi havia un problema molt important de virus, que era el virus del broncejat del tomàquet. Tot això es va acabar quan van començar a sortir les primeres tomaqueres resistents a aquest virus. Llavors la gent va tornar un altre cop amb aquest cultiu del tomàquet. Què passa? Actualment, com que ja el nivell del virus ha baixat, ara tornen un altre cop a plantar varietats que no són resistents. Però en aquest moment la varietat resistent va ser important. Varietats resistents, per exemple, a nematodes, important per cultius que tenen doncs, problemes. I els productes químics dins d'un control integrat de plagues sí que es contemplen, però sempre amb una mínima mesura. I a més, és important, doncs, per exemple, en el cas de malalties, seria molt important saber en quines condicions es desenvolupa una malaltia en quant a humitat o en quant a temperatura, i a través de posar doncs, estacions meteorològiques com la que veieu a la pantalla i saber establir models de predicció que ens poguessin donar quins són els moments doncs, més vulnerables per una malaltia o una plaga per ser tractada i d'aquesta manera augmentar l'efectivitat dels productes. Com veieu, si em pots passar, estem parlant del control de plagues fent servir moltíssimes eines. És a dir, és un sistema molt i molt complex. Són tècniques de control que s'ha passat de fa doncs, 20 anys a dir plaga, producte, i en aquests moments no és plaga, producte, sinó que és plaga. Diferents mecanismes, mesures culturals, control biològic, etc. En última instància, el control químic. Què passa? Que perquè això realment funcioni, falta una bona acceptació pel productor. Aquesta acceptació, ja us dic ara, que el pagès està receptiu, accepta aquestes noves tècniques en aquests moments, però és evident que sempre i quan aquestes tècniques siguin efectives i siguin econòmicament rentables. I el que és bàsic, diguéssim, perquè funcioni aquests sistemes de controls és un assessorament tècnic. O sigui, és vital que en el camp hi hagin tècnics que facin els seguiments, que es mirin els camps, que coneixin les plagues, coneixin les malalties, coneixin els cultius, que siguin capaços d'entrar en un camp i de prendre una decisió del que s'ha de fer en aquell camp, que no té per què ser un producte químic, però ha de ser capaç, perquè un assessor pugui prendre aquesta decisió, li calen eines, és a dir, que li calen coneixements i li cala experiència. Sí. Per tant, la pregunta, maneja trons a l'agricultura, biotecnologia i medi ambient, realitat o ficció? Jo en aquest cas sí que a diferència doncs, de la meva companya, jo crec que en aquest moment és una realitat, és a dir, hem aconseguit puntualment, molt millorable,
que sí hi hagi una mica de sostenibilitat en aquest sentit, i és dir, s'està treballant amb això. Però, i el però és en vermell i molt gran, perquè hi ha molt camí per fer encara. És dir, s'ha començat, però cal més investigació, cal més experimentació, cal una bona transferència. Hi ha quantitat de problemes que encara no tenen solució, en plagues doncs, que no es poden controlar amb un control biològic i s'ha de fer d'alguna altra manera. Per exemple, les malalties són les que estan menys estudiades que no pas els insectes, saber com actuar enfront d'una determinada malaltia. En fi, de problemes en tenim milers que s'han de resoldre, i per tot això necessitem el que us acabo de dir, que una mica coincideix també amb el que ha dit la Carolina. Ens falta tot això, però tot això té un cost, és evident. Un cost que qui l'ha d'assumir? L'ha d'assumir l'empresa privada, l'ha d'assumir l'administració pública i l'ha d'assumir el propi pagès, suposo. Però en aquests moments, i amb això doncs ja acabo, us he de dir que els preus que estan pagant a pagès són molt i molt baixos i en molts moments no cobreixen ni el cost de producció. És dir, el problema és complex i el teniu aquí sobre la taula per poder discutir. Gràcies. Gràcies. Passem al Francesc. Bona tarda. Sí, bona tarda. Bueno, les tres preguntes són molt potents i, és clar, en 10 minuts farem el que es pugui, no? El món va... O sigui, el món ens va regalar amb 3.000 milions d'anys un planeta meravellós. I nosaltres, en 200 anys, l'hem posat en crisi. L'hem posat en crisi per la forma que hem tingut d'actuar i de resoldre, diguem-ne, aquest tema, que és, no sé si ens donarà temps de parlar-ne una mica. Però ens ha deixat quatre grans problemes per resoldre i que estan apretant cada vegada més. Un és l'energia, l'altre són els aliments, l'altre és el medi ambient amb el canvi climàtic, diguem-ne, com a element central i espatllador de tot això, i l'altre és la desigualtat. La desigualtat no és un problema ètic, és un problema molt pràctic i molt capaç de crear molts problemes a tots els nivells. Inclús, quan parlem del problema de la fam, segurament, si no hi hagués si hi hagués un món més igualitari, avui no tindríem fam, perquè d'aliments en tenim, de moment, suficients. Ara bé, els aliments també se'ns està espatllant. O sigui, hi ha més demanda d'aliments i la previsió és que n'hi hagi molta més. O sigui, s'està incrementant la població, s'estan desenvolupant els països, cosa que és bo, però mengen millor. Mengen més i mengen millor. Menjar millor vol dir que mengen carn, i per menjar un plat d'arròs necessitem una hectàrea, per menjar un bistec doncs necessitem 6 hectàrees. Això tensa la demanda d'aliments. Tenim més demanda d'energia i per aquesta via d'agrocarburants, amb la qual també tensa la demanda d'aliments. Tenim el canvi climàtic, que ens crea problemes. O sigui, el canvi climàtic, cada vegada que parlem del canvi climàtic ens imaginem el 2100. El 2100 potser haurà pujat mig metro al nivell del mar. Els fets catastròfics que hi ha hagut amb l'alimentació últimament són difícils de... Com a mínim no els coneixíem. I tot sembla que, evidentment, d'alguns anys direm que això era canvi climàtic. Poso, per exemple, el cas de Rússia, que va estar un mes i mig a 40 graus a la sombra, no ho havíem vist mai, es van cremar, mig Rússia es va cremar, vull dir, amb la qual cosa els preus es van doblar, els preus del blat, en un mes van doblar els preus del blat, i al cap de 5 mesos a Tunísia van sortir el crit de pa i llibertat. Amb la qual cosa imagineu les conseqüències dels temes alimentaris. Avui els vectors de crisi en els quals ens movem són, tal com deia, l'energia, l'aigua com a produïdora, com a matèria prima per fabricar aliments, i el sòl agrícola.
El sòl agrícola que nosaltres depredem amb tanta facilitat posant-hi les ciutats en els llocs que millor es pot produir, però bueno. Llavors, davant d'aquesta situació, la FAO considera, fa números, i diu hem d'incrementar el 70% la producció. I la mateixa FAO diu, però per incrementar aquest percentatge de la producció, el 80% de l'increment provindrà de la intensificació, d'incrementar la productivitat de les terres. Llavors, ens dona la solució. La solució diu, home, diu un món que l'estem espatllant, però un món que ha d'intensificar-se. Llavors, diguem-ne, ens dona un lema que en diu intensificació sostenible. I amb això, diria, aniria a la segona pregunta. Quins són els passos? Què vol dir intensificació sostenible? Intensificació sostenible vol dir els efectes nostres bàsicament dues coses. Aigua, és a dir, regadiu el màxim eficient possible, el millor ús de l'aigua, i tecnologia. Amb tecnologia tenim molta sort. O sigui, estem al millor moment, no sé, suposo que d'aquí uns anys potser estarem també en el millor moment, però estem amb una revolució de les TIC, de les tecnologies de la informació i la comunicació, que ens estan donant uns resultats d'eficiència molt importants, perquè què és el que estem buscant? Estem buscant, amb la intensificació sostenible, ser més productius, més eficients i més amables amb el medi ambient. Sobretot les tecnologies de la informació ens permeten ser molt més eficients. Els biosensors que podem utilitzar, els coneixements de via satèl·lit, etc., ens permeten ajustar molt, anar a una agricultura de precisió, etc. TIC. Estem al començament de la revolució biotecnològica. Jo també estic d'acord amb la meva companya. La revolució biotecnològica... jo poso un exemple sobre aquest tema que té a veure amb la meva filla. La meva filla va fer un estudi sobre això quan era estudiant de batxillerat i va anar a entrevistar tot de gent. I va anar a entrevistar les persones més reàcies a les biotecnologies. I els hi feia una pregunta. Us imagineu que el 2050 el món hagi renunciat a usar aquesta eina que té a les mans? I no es va atrevir ningú, ningú es va atrevir a dir que s'ho imaginava, ningú. I és que aquest és el tema. Ara bé, jo sóc més no tan optimista com ella, que ho entenc que de llonces, és un tema sensible que caldrà regular i caldrà tractar amb cuidado, no? Però bé, i tenim una altra revolució a punt, que és la revolució de les nanotecnologies, que també ens ajudarà molt en això. En fi. En tot cas, hem d'anar, evidentment, a sistemes com els que, sistemes molt més amables, com els que ens acaben d'explicar, agricultura de precisió, agricultura de conservació, que és capaç de millorar l'efecte invernal de la nostra agricultura, i anirem a races i varietats més eficients, mediambientalment més eficients, i últimament estan sortint notícies d'espècies vegetals, estem trobant la manera de que no ens calgui posar nitrogen perquè siguin capaços, perquè de nitrogen ens en sobra molt en la nostra atmosfera, que les plantes siguin capaces d'agafar-la. Per tant, anem per uns camins que donen part de les solucions. Altres solucions, evidentment, això vol dir, si la tecnologia és important, vol dir impulsar la recerca i el desenvolupament, lògicament, però altres elements de solució serà evitar el malbaratament, això, evitar... Hem de fomentar les cadenes curtes que són molt més eficients i hem d'informar, conèixer què és el que està passant amb tots els indicadors per estar una mica més al tanto i hem de defensar l'agricultura amable però també l'agricultura de qualitat amb la qual haurem de defensar, haurem de fomentar el consum de productes de qualitat que són, en fi, els que ens poden donar aquest sortir d'aquest, donant-se una alimentació amable i sostenible. Ara bé, quins són els principals problemes que fan aquest camí sigui difícil?
aquí heu dit, bàsicament heu dit la legislació sovint, no? O sigui, les dificultats legislatives. Jo m'agradaria anar una mica més lluny, o sigui, una mica més amunt, no? Un minut, tranquil·la. O sigui, si això ho hem espatllat en 200 anys, vols que ho arreglin 10 minuts? Bueno, escolta'm, el problema principal que tenim és el sistema econòmic que tenim. Un sistema econòmic basat en el creixement pel creixement sense cap sentit, això és una barbaritat. Si qualsevol persona que faci números, no li surten els números. Diu que per recuperar l'atur necessitem un 3,5% d'increment anual. Increment a què? Vull dir, increment a què? Per tant, aquest sistema no té futur. Ho sabem, ho sap tothom que no té futur. I estem al començament d'aquesta crisi. Estem al mig d'aquesta crisi. Per tant, aquí tenim un problema. Tenim un problema de concentració del poder tecnològic. O sigui, tres empreses decideixen sobre les tecnologies i les biotecnologies i les quatre empreses. Quatre empreses decideixen sobre la distribució, decideixen sobre no sé què. Estem en un procés de debilitat i desconfiança vers els poders polítics. I aquestes empreses i aquest poder està influint en destruir l'Estat, perquè l'Estat és l'únic que li pot frenar. L'Estat és l'únic que pot frenar amb aquests senyors que tenen tant de poder, que és el poder econòmic. I estem en una societat que està tan acostumada a ser individualista, cantonalista, corporativista, que és difícil tal. Per tant, això sí que és per mi una crida, que les solucions són difícils, seran, direu, tot utòpiques, però les solucions o són o no serem. Vull dir, perquè, esclar, el tema és molt més greu del que sembla. O sigui, les solucions estan en organitzar la societat, el sistema, en, diguem-ne, les bases democràtiques i solidàries. O sigui, aquest és el, llavors, amb una cultura responsable sobre el que... O sigui, nosaltres estem actualment treballant amb eines tecnològiques molt potents. I aquestes eines tecnològiques tan potents no les podem utilitzar si no és amb sistemes democràtics capaços de defensar-nos sense, diguem-ne, més de llonces. Per tant, cultura solidària i cultura d'estructures democràtiques. Aquest és per mi la solució i ja deixo. Moltes gràcies. Passem a l'últim oponent. Ai... Bé, bona tarda. Soc Amaya Prat i jo represento el grup Casa Meller, que és un grup d'empreses que arroplega diferents estaments de l'agricultura i del procés de portar aliments als consumidors. El grup Casa Meller té tant camps de conreu propis, la majoria a Catalunya, tot i que s'està desenvolupant a d'altres zones perquè necessita d'altres condicions climàtiques segons els conreus. També hauràs d'ara 70 retails, botigues, moltes a Barcelona però també arreu de Catalunya, i també té una planta de producció pròpia que fa diferents elaborats, amanides, truites, elabora sucs i diferents tipologies d'aliments. Després farem un tast amb aquests productes. Llavors, bueno, Casa Meller sempre ha tingut una filosofia molt clara, que és la de sense intermediaris, és a dir, tenir un circuit curt de comercialització. Això li permet definir molt bé les capacitats dels seus conreus i la tipologia del conreu que ofereix al seu consumidor, i a més ser molt ràpid i molt eficient i gastar pocs combustibles i impactar poc a la distribució d'aquests aliments als seus consumidors. D'aquesta manera la qualitat organolèptica també puja molt, perquè es poden agafar les fruites, les verdures, en el moment òptim de maduresa i de qualitat organolèptica i nutritiva, i això és l'aspecte hores d'ara més valorat pel consumidor de Casa Meller. Llavors, la nostra aportació
aquesta taula rodona d'avui es centra molt en la nostra experiència, com no podia ser d'una altra manera, i a més és un projecte en el que hores d'ara Casa Mella està centrat en el fet de fer els seus conreus encara més sostenibles. Casa Mella porta anys treballant en producció integrada de plagues sota associacions de defensa vegetal, com ha explicat la meva companya, la Montse, però vol donar un pas més endavant i està en la línia d'aquesta agricultura neta, sostenible, de la que es parla avui. Llavors, davant de la pregunta de com serà l'agricultura del futur, com se la planteja Casa Mella, doncs, i per què, sobretot perquè pensem que aquest tipus d'agricultura és la que toca, primer de tot, doncs, entenem que és una agricultura amb cura pel medi ambient, perquè la consciència social creix pel medi ambient i tots penso que socialment cada vegada més entenem que el medi ambient s'ha de cuidar perquè les generacions futures doncs, el puguin gaudir, no? Com el gaudim nosaltres. També amb una necessitat de recerca constant de noves formes netes de lluita contra plagues i malalties. Les plagues i malalties doncs, sempre guanyen, diguéssim, el canvi climàtic provoca l'aparició i migració de noves plagues. L'ús indiscriminat de pesticides i ampli espectre durant anys doncs, ha provocat aparició de resistències i efecte rebot de moltes plagues davant de moltes substàncies químiques. I a més, hi ha la legislació vigent, no? O sigui, a hores d'ara hi ha una directiva de la Unió Europea d'ús sostenible de productes fitosanitaris que ja obliga els agricultors doncs, a tenir unes normes tècniques al darrere dels seus conreus i està doncs, o en associacions de defenses vegetals o en sistemes de producció integrada, producció ecològica i tenir assessors qualificats, d'acord? O sigui, tenir un control i un autocontrol de les tècniques que es fan servir a les seves explotacions. I també entenem que ha de ser una agricultura que produeixi uns aliments sense residus químics nocius, en la mesura del possible, perquè és una demanda creixent del consumidor. Nosaltres podem tenir accés a molts consumidors i és una demanda creixent i en aquest camí també van les normatives de la Unió Europea, sempre estan revisant i cada vegada més hi ha un llistat restringit de productes plaguicides que es fan servir, residus químics. A d'altres llocs del món no és així, però a Europa és el que s'està produint. Dintre de Casa Mella, a hores d'ara, tenim un projecte que es diu Agricultura Responsable i estem elaborant protocols de maneig de conreus concrets per poder tota aquesta filosofia doncs, passar-la a la praxis i treballar directament amb maneig de conreus, amb lluita integrada de plagues i amb productes fitosanitaris no impactants i que no deixin residus en els conreus, però d'una manera sistematitzada, d'acord? Amb protocols específics per conreus. En aquest sentit també doncs, estem a dintre de projectes de l'OPC en recerca de noves varietats, perquè està clar que la genètica és molt important per trobar-ne varietats que estiguin adaptades i que puguin ser productives en condicions sostenibles. També en projectes de col·laboració amb els fabricants de productes residus zero i de les cases de biotecnologia per poder fer proves específiques i no perdre productivitat i poder fer conreus productius. I sobretot un treball sistemàtic del conjunt de tècnics assessors i dels agricultors que tenim integrats. L'agricultura que responsable de ser una agricultura amb sostenibilitat ambiental, que sigui eficient en l'ús del rec i la fertilització, amb una matèria orgànica que millori el sòl, evidentment amb un maneig de la biodiversitat i recuperació de varietats locals i amb una protecció de conreus, com he dit abans, doncs basada en la lluita biològica de plagues, com ha explicat la Montse, i augmentant les defenses dels conreus i buscant en última instància tractaments amb productes residu zero. I també hem engegat un programa de reducció de la petjada de carboni dels nostres conreus perquè pensem que el canvi climàtic és important tenir-ho en compte a l'hora de produir. No deixem de banda que tots aquests conreus han d'assegurar la qualitat nutricional i organolèptica de l'aliment, que és la firma de la casa, amb una maduració adequada, una comercialització directa i també amb una promoció de dieta saludable. Casa Mella té una fundació a Mella que fa molts plans en aquest sentit de promoció de dieta saludable i d'educació.
També estem preocupats per la conservació de territori i recuperació d'agrosistemes abandonats. Entenem que hem d'anar cap a una producció certificada, és a dir, aquests protocols propis de maneig de conreus, mirarem que una entitat de fora doncs, doni garantia de que es fa aquesta traçabilitat des de les finques a les botigues i que es compleixen els protocols. I també no perdem de vista l'agricultura solidària, és a dir, aquí s'ha parlat de que n'hi ha gent que, per desgràcia, aquí, a Catalunya, a casa nostra, doncs no comen cada dia o molts nens desnutrits. Doncs la Fundació Casa Meller té un projecte a hores d'ara de donació d'aliments perquè sempre n'hi ha excedents de producció i hi ha organitzacions d'aquí de Catalunya doncs es fa aquest repartiment d'aliments. Bueno, he posat unes fotografies de la segona pregunta, com ha de ser l'agricultura neta, que expliquen una mica doncs, com ha de ser l'agricultura neta i quins són els tipus de tècniques que fem servir hores d'ara a Casa Meller. Ha de ser una agricultura necessita d'un seguiment tècnic dels conreus i d'una col·laboració mà a mà dels tècnics i els agricultors. S'han d'ajustar les dosis de rec i adobat i que sigui un rec molt ajustat, com ha explicat el senyor Reguant, amb trampes de control de plagues, trampes físiques, marges amb vegetació espontània, bueno, coses que s'han anat repetint. La lluita contra les plagues i malalties mitjançant enemics naturals, en aquest cas és l'afidoletes, que la larva doncs, menja els pugons i és una manera molt fàcil doncs, de poder controlar aquesta plaga, com s'ha explicat abans, la lluita biològica de plagues. Aquest és un conreu que tenim de tomàquet al Maresme. El macrolophus, doncs, que és un xinxe depredador, doncs, també contra la mosca blanca, doncs, es fa servir en tomaquera i en pebrot i en aubergínia, en el Maresme. I també, evidentment, la biotecnologia, que és el tema central d'avui. La biotecnologia és una tècnica neta que pot ajudar i molt en aquest control de lluita integrada de plagues. I, bueno, en el nostre cas, doncs, fem servir a productes de biotecnologia doncs, a base de tricoderma per controlar fongs d'arrel en tomàquet, a base de beuberia baciana per control de la mosca i el pulgó o Bacillus thuringiensis contra Spodoptera. I també fem servir activadors de defensa vegetal i extractes vegetals i minerals, molts dels quals doncs, es porten anys fent servir, com poden ser el sofre, el coure o les pinetrines. Per últim, per acabar ja, doncs, els principals problemes que jo penso que també són oportunitats per generar aquesta agricultura neta seria, per una banda, doncs, que els models de lluita química doncs, porten molts anys implantats i, evidentment, asseguren una efectivitat immediata i productiva i, a vegades, només es busca la immediatez, que és necessari recerca i treball per crear tècniques netes de conreu aplicades a diferents climes i que siguin productives. És a dir, l'agricultura s'ha de treballar, no serveix en aplicant coses sense una sistemàtica i s'han de treballar en crear protocols que ens puguin portar doncs, a tenir conreus productius amb tècniques netes. En el tema de productes biotecnològics i fitosanitaris nets, ja ha sortit aquí a la taula, evidentment ara no existeixen formes àgils de registre d'aquestes categories de productes i s'haurien d'agilitzar sense perdre doncs, de vista que han de ser productes provats amb la seva efectivitat. I, evidentment, doncs, aquí també li passem la pelota als fabricants de fitosanitaris perquè, clar, tenen la feina doncs, de desenvolupar biotecnologia aplicada a aquest control perquè siguin productes efectius per a aquest control de plagues i malalties. I és un mercat, a més, que és complicat perquè necessita d'un assessorament desenvolupat a nivell comercial. És a dir, són productes que necessiten d'un assessorament tècnic al darrere per poder-se fer servir, que també ha sortit a la taula. I així és un gran esforç als fabricants de registres de productes fitosanitaris actual, tal com està el sistema de registres. I, bueno, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a tots i totes per aquesta taula rodona. Que no tenim gaire temps, dono la paraula directament a... Digue'm.
No hi ha una mica el perill de que desapareixem tots? Sí. 10 minutets. Doncs moltes gràcies. A veure? Oh. Digues. Bé, doncs, això dels biocombustibles, que no s'han de generar mitjançant camps de conreu, ni tan sols de vegades que diuen no, perquè jo fins i tot he escoltat, no estem sembrant patates, sembrem un tubercle que no es pot menjar i per tant sí que es pot fer amb això biocombustibles. No has de plantar aquest tubercle, has de plantar patates i alimentar la gent. Però bé, també hi ha l'altra manera de fer biocombustibles, que pot ser mitjançant el bagàs, aquesta matèria orgànica de cel·lulosa, i lignina i això, que no és aprofitable i que surt als nostres cultius de menjar per alimentar la gent, i també de les algues, que jo crec que és, el futur serà molt important, perquè en poca superfície es pot generar molts combustibles. I per acabar, té una pregunta al sector així... Sí, dels... Bé, doncs, fa com un mes o així vaig veure un nou mètode que s'havia proposat a Tarragona per controlar la plaga, concretament la plaga de l'olivera mitjançant mosques transgèniques. Que el mecanisme seria que es reproduirien amb les que hi havia autòctones i acabarien baixant, perquè aquestes transgèniques no són fèrtils.
Llavors, saber una mica el posicionament dels agricultors respecte a aquesta tecnologia i si vostè creu que s'ho podrien permetre, això, econòmicament. Desconeixo l'olivera, vull dir, abans he dit que el que domino és cultius hortícoles i amb l'olivera, a veure, hi ha tècniques similars que era d'alliberar mascles estèrils, és a dir, agafar mascles, esterilitzar-los, alliberar-los perquè així evitaven evidentment el creuament i la descendència i això és una manera doncs, de controlar les plagues. El fet de fer servir transgènics no desconeixo totalment, vull dir, si s'està fent, desconeixo el preu, però és evident que si no és econòmicament rentable no tirarà endavant, això segur, i més avui en dia tal i com està en l'agricultura i els preus que s'estan obtenint tant pels cultius hortícoles com per les oliveres, etc. Ho sento, no et puc donar més informació sobre el tema. Jo penso que si la transgènia aplicada, diguéssim, amb aquest tipus d'insecte aconsegueix un control de plagues i pot ser efectiu, es podria aplicar, hauríem de veure quin efecte tindria aquesta introducció de gens en aquest tipus d'insectes i què passaria, diguéssim, amb el... Sembla que a la taula hi ha persones que volen respondre sobre aquest tema. És igual, com vulguis. Sí. Molt breu, per favor. Bueno, no, sobre el tema dels agrocarburants. Els agrocarburants és el típic tema que hi ha grans interessos a darrere d'això i s'estan dient verdaderes barbaritats a nivell d'estudis científics. Donaré alguna dada. El problema que estem d'acord, em sembla que amb això, el problema dels agrocarburants és que ocupen sòl agrari, no agrícola. No és el que produeixen, sinó el que ocupen. Simplement és això. Per això que la ciutat també és un agrocarburant, en aquest aspecte. Us donaré dues xifres. El 40% del blat de moro del món el produeix als Estats Units. I el 40%, la xifra coincideix però és una altra xifra, d'aquest 40% va per agrocarburants. Això avui ha estabilitzat. O sigui, en el cas, per exemple, de la canya de sucre, també és el Brasil, és el gran productor de canya de sucre del món, produeix entre el 50 i el 60% i també el 50% el destina a agrocarburants. O sigui, això és una gran ocupació i per tant això realment influeix en els preus. I la prova és que els preus s'han tensat i que bé, simplement això. Sí, no, clar, el tema Brasil també és complicat perquè van començar aquest cultiu de canya de sucre per raons geopolítiques, per un tema de falta de combustibles, per raons geopolítiques, que van començar a utilitzar aquesta tecnologia per generar bioetanol. I ara, clar, és molt difícil canviar-ho perquè els motors que funcionen amb bioetanol són diferents als que utilitzen altres combustibles líquids. Llavors, entenc també que a Brasil serà complicat fer el canvi encara que és necessari, no, crec jo. Lo están haciendo, de hecho. Sí? Sí, lo están haciendo, me consta, ¿eh? Y están utilizando otras especies que son también muy ricas en producción energética y las crecen en zonas áridas donde no se puede crecer ningún cereal para destino nutricional. Y eso es una política que está ya en activo. Estuve hace unos meses en Brasil y están cambiando a vasos. Van a ser líderes en biotecnología agrícola en muy poco. No, lo que te quería decir respecto a lo de las moscas transgénicas que has comentado, pues también se utilizan, por ejemplo, plantas transgénicas en India para biorremediación de suelos, o sea, suelos contaminados con arsénico, pues plantas manipuladas genéticamente para captar más arsénico del suelo, se están utilizando para limpiar suelos para destinarlos después a la agricultura. Y esto se hace gracias a plantas que han sido modificadas genéticamente y tienen una mayor capacidad de captación de esto. Y bueno, esa puede ser también en el futuro otra vía para los cultivos. O sea, la introducción de las plantas modificadas genéticamente en Europa puede tener muchos caminos. Y ese puede ser uno de ellos. ¿Ya tenemos para alguna pregunta más? Le quería decir un poquito en lo que
le has dicho a mi compañera de Futureco que estás un poco equivocado, creo, porque si ves un poquito lo que es la mesa, o sea, viene gente de muy variada procedencia, solo tienen 10 minutos para hablar, y lo que nosotros hacemos está enfocado a un sector y a un mercado, y es ese sector y ese mercado el que cubrimos y del que venimos a hablar. Si Carolina tuviese 2 horas, te hablaría como científica que es de transgénicos, pero no lo va a hacer. Tenemos a Nacaño, tenemos a otra gente. Entonces yo quería salir en mi defensa antes de que le comentases que podía documentarse, que está bastante documentada. Quería salir en su defensa. Ya está. No. Eso es todo. Que tenim temps o no? Fem alguna altra pregunta? President, què hem de fer? És que tampoc ens sentirem gaire, em sembla, eh? Potser podem fer tertúlia mentre estem a fora. Vale, gràcies a tots, per això.